Preocupació a l'àmbit sanitari per l'augment de casos de Covid-19 detectats al Ripollès. El risc de rebrot s'ha disparat a la comarca després de moltes setmanes en verd. S'enfila gairebé 1.000 punts i la positivitat de les proves diagnòstiques supera el 12%. L'elevada incidència del virus es dona sobretot entre la gent jove, ja que la mitjana d'edat dels positius és de 26 anys. Actualment hi ha un cas per Covid ingressat a l'Hospital de Can de Manu després de moltes setmanes. Hem passat d'una situació, almenys aquí a la comarca del Ripollès i també a la resta de Catalunya, molt favorable, que anava molt bé, de cop i volta, en qüestió de 10 dies, la cosa ha empitjorat molt. Tot i que no es vol atribuir a un fet concret, sí que s'assegura que és conseqüència d'un relaxament de la societat ripollesa i catalana. Per això, els professionals sanitaris reclamen consciència a la població. Que tornem a ser conscients de que estem en una situació complicada, complexa. Recomanen, malgrat estar a l'exterior, portar la mascareta. Fer un pas enrere amb la voluntat de poder retornar a una situació epidemiològica més favorable. Amb aquesta situació, amb aquestes dades epidemiològiques que tenim, val la pena tornar a fer un pas enrere. El que no voldria és que haguéssim molts més casos i que al final algun cas es torna greu. Llavors, jo recomano a la població que torni a fer allò que dèiem, mascareta, distància, rentar de mans, ventilació dels llocs que estan tancats. El doctor Graner recorda que les quarantenes són de 10 dies i cal completar-les. Que la gent respecti, perquè jo sé que últimament la gent no respectava els aïllaments. 10 dies a casa, doncs t'has d'estar-hi. La sobrecàrrega de feina actualment l'està assumint els professionals de l'atenció primària i és per això que es reclama seguir les mesures de prevenció per la Covid-19. I és que el cansament del personal sanitari és molt elevat. La gent faci bondat perquè la medicina primària, no l'hospitalària, la medicina, la primària, la que està a primera línia, amb aquesta feinada que les ha vingut a sobre, ho està passant molt malament. I tenim en compte que estem al mes de juliol, que hi ha gent que està fent vacances i que necessiten fer vacances.